A Sorpe, al Pallars Sobirà, han obert avui una fossa comuna de la Guerra Civil. Els arqueòlegs hi preveuen trobar les restes d'una desena de veïns del nucli d'Issabarré afusellats per les tropes franquistes. És una iniciativa de la Direcció General de Memòria Històrica que ara mirarà d'identificar les víctimes creuant l'ADN de les restes i el dels seus familiars vius. La fossa de Sorpe és la número 31 que obre la Generalitat des del 2017 i ha recuperat les restes de més de 300 persones.